coses en les quals hem avançat moltíssim, ja sabem que hem adquirit molts drets que al final són drets humans, que els teníem retallats, no? I al final els hem arribat a aconseguir, però ens queda molt de camí per recórrer. És veritat que l'alça de l'extrema dreta no ens està afavorint gens i això és el que hem d'anar intentant aturar, però sempre de la millor manera possible, perquè també és veritat que se'ns titlla de feministes, no s'està veient massa bé, però és que ens veiem sempre obligades a lluitar, a superar-nos, a reivindicar, i això al final doncs, també la dona sempre està en aquesta posició de lluita. Les diades que fem a vegades són poc lluïdes i sol venir poca gent i aquesta vegada ens ha sorprès molt gratament que ha vingut molta gent. És veritat que hi ha moltes entitats que han col·laborat, com les Batucades, que això sempre fa que porti gent, les escoles, l'institut, l'Espai Jove, doncs han col·laborat a fer gran aquest dia i de fet portem tota la setmana fent coses, però avui ha sigut la culminació de fer aquesta marxa de torxes que ha quedat molt xula. I ara després, doncs, ara llegirem el manifest i anirem a fer el sopar, que s'han venut més de 100 tiquets. Que ens comprometem amb una igualtat i per un món lliure de violències del sistema patriarcal. Moltes gràcies.